llavors per això quan van fer les obres van dir exposició que hi ha d'haver-hi un d'allò per posar-la. Podríem fer una foto així? Ei, Marc. Llavors, en nom de la família Ortega voldria donar la benvinguda. Podria donar la benvinguda a aquest acte de col·locació de la Verge de Montserrat que culmina el projecte de construcció i reforma dels antics edificis de la masia de Bascobacià. Tal com va escriure l'historiador i arxiver terrassenc, Joaquim Verdaguer, el cognom de Bacea es troba vinculat a Terrassa i als seus entorns des de l'època romana, tot i que la primera notícia documental data de l'any 1193 amb Ramon de Bacea i la seva dona Parlandina com a propietaris d'un mas situat en un turó pròxim, que avui ocupen els edificis coneguts com Can Jofresa. Vinga. Vinga, va. Ja? Vale. Això de la fer una foto sense ningú, És que no té propietari, Van ser destruïdes i és en la primera etapa de la postguerra quan es creen unes comissions a diferents poblacions de Catalunya amb la finalitat de recaptar donatius particulars per la restauració de l'altar de Montserrat, també cremat durant la guerra, i aquí a Terrassa es va crear la comissió local Abat Oliva, que cada any feia un donatiu per la restauració de l'altar de Montserrat i que també es va encarregar de restituir les diferents imatges destruïdes durant la Guerra Civil, una d'elles la que avui tornarem a col·locar i que va ser restituïda per aquesta comissió el 16 d'abril de 1947. Amb el pas del temps, la casa pairal es va anar deteriorant i en els últims anys només es podien utilitzar els locals comercials. Finalment, després d'un llarg procés, es va enderrocar la casa original per tal de transformar-la en un edifici que fos habitable i que quedés ben integrat en l'entorn. És en aquest marc que es retira la Mare de Déu i s'aprofita el temps de durada de les obres per la seva restauració dut a terme per Concha Armengol i Xavier Arnau. Així mateix, el nou edifici també manté detalls de la finca original que han estat rehabilitats, com la porta d'entrada de l'edifici, l'enrajolat del portal o la balconada del primer pis. Així doncs, estem molt contents de poder estar aquí avui a la celebració de la col·locació de la Mare de Déu de Montserrat, però no m'agradaria acabar sense tenir un record especial per tots aquells que avui no poden ser entre nosaltres i que no han pogut ser testimonis d'aquest esdeveniment. Bé, ara ja només em queda donar pas a la meva àvia, Marta Foscó i Riba, vídua de Josep Bosch de Bacea, que us vol dirigir unes paraules. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Estic molt contenta de que la Moreneta torni al seu lloc, a l'endavant de Montserrat. El Josep Bosch de Bacea, el meu marit, que els ensegui, avui seria molt feliç de veure l'antiga reunida amb la família veient la pressa que Terrassa té per vendre. Seria molt content. Gràcies per venir i recordem el títol de la Verge de Montserrat. Pare i el Fill i l'Esperit Sant, la pau sigui amb vosaltres. Germans estimats, ens hem reunit a
amb alegria per beneir aquesta imatge de la Mare de Déu sota l'advocació de la Moreneta, Montserrat. Aquesta imatge, retornada al seu lloc original després de les obres, ens fa comprendre com és de gran i profunda la relació de Santa Maria amb Crist, Jesús i la seva Església. La Verge Maria és Mare de Crist, visible, home, el qual és imatge de Déu invisible. Però ella és també imatge i tipus i model de l'Església. És imatge en la qual l'Església, o sigui, tots nosaltres, els cristians, vull dir, contempla amb goig allò mateix que ella aspira a ser. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, mentre Jesús parlava a la gent, la seva mare i els seus germans, que eren fora de la casa, volien parlar amb ell. Algú li digué: la vostra mare i els vostres germans, que són aquí fora, us volen parlar. Jesús li respongué: qui és la meva mare? Qui són els meus germans? Llavors estengué la mà assenyalant els seus deixebles i digué: aquests són la meva mare i els meus germans. Tothom qui compleix la voluntat del meu Pare del cel és el meu germà, la meva germana, la meva mare. Paraula del Senyor. Bé, només unes breus paraules. Senyor alcalde i senyora Magda Buscó, familiars morts de Bacera i amics tots. Amics i familiars i més, no? I amics perquè, sens dubte, doncs, especialment tots els terrassencs, heu passat moltes vegades per aquí. Hem passat, perquè els terrassencs i els que hem vingut a viure a Terrassa també hem passat moltes vegades per aquí i hem vist abans la imatge de la Mare de Déu de Montserrat, sempre aquí. De fet, es va posar per darrera vegada l'any 1947, si no m'equivoco, fa 76 anys. Però ja hi era, ja hi havia una imatge, com heu dit, a la Masia. I la raó de l'existència d'aquesta imatge a la Masia i aquí pot ser que aquest era el camí per anar a Montserrat. I pot ser que aquí començava, o sembla ser que podria ser que comencés aquí, el camí i les peregrinacions del poble, dels fidels de Terrassa cap al santuari de Montserrat. En qualsevol cas, és una presència de la Mare. La Mare que mira els seus fills, els observa i els protegeix. Els seus fills, que som tots nosaltres. Una imatge no és la presència, evidentment, ja sabem que és una imatge, però una imatge fa present en el nostre cor. Maria es fa present, la Verge, la Mare es fa present en el nostre cor quan veiem la seva imatge. I es fa present així, com a Mare. I ella doncs ara continuarà també, gràcies a la col·laboració de tots els que heu promogut aquesta iniciativa, ella continuarà també vetllant, mirant els seus fills, contemplant, vetllant per ells, per tots nosaltres. Ara preguem amb aquesta oració. O Déu, que heu donat a l'Església Peregrina, a la Verge i Mare de Déu, com a prefiguració de la glòria futura. Feu que els vostres fidels, que han restaurat i col·locaran aquesta imatge de Santa Maria sota l'advocació de Montserrat, aixequin confiadament els ulls cap a ella, que brilla com a exemple de virtuts davant de tot el poble cristià. Per Crist, Senyor nostre. Amén. I ara
És que és bonica de la cara, Oi? Oficial. Que Jesús ens va ensenyar. Pare nostre, Esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en cel. el nostre pa cada dia. Doneu-nos, Senyor, avui dia, que perdoneu les nostres coses, Així i com nosaltres nosaltres perdonarem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, el Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos en pau.
un himne que té un significat religiós i que forma part d'una identitat àmpliament compartida a partir del poema escrit per mossèn Cinto Verdaguer l'any 1880 amb motiu de la commemoració del mil·lenari del monestir de Montserrat. El Virolai és part de la nostra història, part també de la història de Terrassa, molt especialment en aquest espai que porta el nom de Raval de Montserrat i que ens recorda una època passada en una petita vila medieval envoltada per una muralla que era una etapa del camí de Montserrat i del camí de Sant Jaume. Des de les primeres dècades del segle XIX, quan l'Ajuntament es va traslladar aquí, el Raval aquest va esdevenir l'autèntic centre de la ciutat, que fins aleshores es trobava a la plaça Vella i a l'antic castell del Palau. A principis del segle XX, l'Ajuntament es va traslladar al lloc que ara ocupa, de la mà de l'arquitecte Lluís Monconill, i el Raval de Montserrat ha estat, juntament amb la plaça Vella, espai d'actes culturals, d'esdeveniments castellers, d'actes polítics, de manifestacions i de festes de tot tipus. Ara mateix coincideixen dos fets simbòlics importants per la història del Raval i de la ciutat. D'una banda, la rehabilitació energètica. Al darrere d'aquest retorn hi ha una història de sensibilitat i de valoració del nostre patrimoni i del nostre paisatge, ja que la figura de la Moreneta no estava protegida legalment. És a dir, cal agrair als promotors de les obres la seva delicadesa, el seu compromís amb la ciutat i el seu respecte a un símbol de catalanitat que lliga profundament amb la història de Terrassa i del país i amb la nostra relació amb el monestir de Montserrat. I també voldria donar gràcies pel gran esforç de rehabilitació i adaptació d'altres elements patrimonials, la porta principal, les branes, el paviment hidràulic, que sempre quedaran per la ciutat com a testimoni del passat, del que sempre podran gaudir les terrassenques i els terrassencs. Gràcies, doncs, per aquest retorn tan desitjat i tan esperat a la Verge, aquí a l'antic camí de Montserrat. Gràcies per recuperar un símbol important del nostre paisatge urbà i gràcies també per la millora que significa aquest nou edifici ben integrat en el conjunt del centre històric, un exemple més de la Terrassa del segle XXI que mira cap endavant preocupat preservant la seva identitat, la seva cultura i el seu paisatge. Moltíssimes gràcies i per molts anys.